D'aquí 2 minuts tenim una presentació d'un llibre que fa prop de 2 mesos que ha sortit ja. Llavors està bé que es trigui 2 mesos a presentar un llibre, perquè això, des del punt de vista de la, com diuen, màrqueting i tot això, doncs està bé perquè quan ja ha fet el primer repunt, la pujada inicial, ara pot fer una altra pujada. No ho veig malament. Bé, això ho vam inventar perquè hi havia un conte del Quim que es diu La noia del Meari i vam tenir la idea en un moment determinat de pujar i vam dir i si posem un Meari? I vam dir posem el Meari. I aleshores en vam buscar un que fos d'època, el vam rotular amb fragments del llibre i després ens faltava la noia, teníem el Meari però ens faltava la noia i va ser quan amb el Quim li vam dir, hòstia Quim, pensa una noia, unes noies que puguem posar en el pany de paret del costat. I va ser quan van sortir aquestes noies del Meari que estan aquí, algunes amb lligacames, altres que eren unes postals que ell havia tingut a l'època. I aquesta instal·lació ens serveix per explicar, per desplegar un conte i explicar l'element de l'erotisme en el primer Monzó. I per això també la part darrere del Meari és una vitrina que està plena de revistes més o menys eròtiques. L'exposició té 4 parts. Té un primer recorregut cronològic, comença amb la contracultura als anys 70, després hi ha els anys 80, que és un bar, i després des dels Jocs Olímpics fins ara, al voltant d'un llibre que es diu El millor dels mons, que explica una mica la decepció d'aquests últims anys. I després, un cop has fet aquest recorregut i et sembla que ja has vist tota l'exposició, hi ha la sorpresa final, que és un últim espai, on es torna a interpretar i llegir l'obra del Monzó, no des del punt de vista cronològic, sociològic o històric, sinó des del punt de vista dels temes. Llavors hem triat 10 temes, i aquests 10 temes tornen a explicar tota l'evolució de l'obra del Quim.